Veurem com va el sorteig. De fet, ja comencem a sentir aquest soroll. Ara boles calentes. Hombre, què penses? Què penses, gilipollas? Per la mort de Déu. Ara. Atletico Madrid. Ens pagarà el Barça, ja veuràs. Jo crec que aquest cop no, Ja veuràs si no. Ja t'ho vaig dir jo. Te choco. T'ho van dir. Te vas a comer. Calleu! Te vas a comer el choco. Calla tu. Calleu! Quedar, però les boles... Els nervis, per la mort de Déu. Atlético de Madrid, runners-up, last year. Qui? Eh? Leicester City. Qui? Manchester City? No, Leicester. Però si Manchester City no juga! Leicester. Els anglesos. No ens toca el Leicester. No ens toca el Leicester. Però si aquests són els més fàcils! No toca el Leicester. Ha tocat a l'Atlético de Madrid. Encara pitjor. Segueix el sorteig. Ens tocarà la final. Silenci. A veure. Atlético de Madrid, Leicester. Calleu! Home, per la mort de Déu! Borussia Dortmund. Borussia Dortmund. Els alemanys. Rússia. Aquests ens convenen. Borussia Dortmund. Aquests? Alemans. Aquests, calla, ara! Silenci. Calleu per la mort. Barça. Aquí s'emparella amb alguns... Barça. Velero, calla, Velero. Team, AS Monaco. El Mónaco. Ara fan El una Mónaco cosa... és molt difícil, eh? El Mónaco ja ens No, estaré no, però fan unes boles A que veure, vibren. el compte que pot tocar el Madrid, eh? No riguis. Compte que pot tocar el Madrid. Calleu. Ara. A veure. Silenci. Aquest home que mou les boles... Calla. Calla tu. És a dir, el Barça, Madrid, Juve... que tindrà un rival No sé qui més. it's the Bayern. Sí, sí, el que Ai, el Bayern. El Ricard. Time winners of the competition. Last time in 2013, a memorable final Va, obre ràpid. for FC Bayern. Atenció. Atenció! Va. We have Real Madrid. Silenci, que falta el rival. Bayern Madrid. Bayern Madrid! No està Imagina que a terra les teories de tots els conspiradors que el Què sorteig. diu que... Calla, Velero. Silenci. so. Now only one is left. You know which one? Juventus. Juventus. El Barça jugarà la tornada. O sigui, Bayern, Madrid i Barça, Juve. Això està! El Barça juga contra la Juve. El Barça tenia que jugar contra el Barça perquè és l'única Que el manera Barça ja juga contra el Hosti, el Barça! El Barça juga contra la... Barça! Contra el Barça!